Bon dia a tots i a totes. Ens tornem a trobar, malauradament, una vegada més a la cruïlla del soterrament per lamentar una nova víctima en un dels passos del nostre municipi. La víctima 176. Tot el condol a la seva família i als amics, a part de tot el consistori. Aquesta mort arriba en un moment cabdal del projecte. Mai havíem estat tan a tocar del soterrament. I aquesta és una realitat. Però el soterrament, malauradament, arriba tard, 40 anys tard, i la tramitació final està trigant massa. La lentitud d'ADIF i el Ministeri per aprovar el projecte és del tot inadmissible. A finals d'agost es va aprovar definitivament el projecte i ADIF havia de preparar un dossier per traslladar al Consell de Ministres, atès perquè aprovessin la despesa, atès que aquesta supera els 12 milions d'euros. Aquest darrer pas de la tramitació és necessari per la licitació de les obres i, segons ADIF, havia de ser imminent. Senyora presidenta d'ADIF, senyora secretària d'Estat, senyora ministra, fa un mes que esperem, un mes de converses amb vostès, un mes perdut i una nova víctima. Hem tingut molta paciència, massa. Hem tingut molta paciència perquè entenem que un projecte d'aquesta envergadura no es redacta en dos dies. Però Montcada ni vol ni pot esperar més, perquè ens hi va literalment la vida. Així que un avís a navegants. No volem esperar un mes, ni una setmana, ni un sol dia més. Senyora ministra i senyora presidenta d'ADIF, des de Montcada exigim que el projecte passi ja pel Consell de Ministres i que es millori, com bé s'ha demanat des de la plataforma, mentre no soterra la seguretat als passos a nivell. Sense més excuses, sense més dilacions, perquè no les acceptarem. I si cal, torno, avís a navegants, la ciutadania de Montcada i Reixac, tornarem a sortir al carrer per fer sentir les nostres veus i cridar ben alt i ben fort, prou, que volem el soterrament i el volem ja. Moltes gràcies.